Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta de la televisió. Aquestes setmanes d'estiu que estem fent els programes especials de cara als Jocs Olímpics, i avui arribem al tercer capítol d'aquest serial i ho fem parlant de waterpolo. Blai Mallarach va néixer el 21 d'agost de 1987 a Olot. Als seus inicis en el món del waterpolo es va fer alguna natació a Olot, però de ben jove, als 16 anys, va començar la seva estada als grans equips de waterpolo d'Espanya i de fora. El Club Natació Barcelona, el Mladost Croat, l'Olympiacos, l'Atlètic Barceloneta i, a partir de la temporada que ve, altre cop, el Club Natació Barcelona. Entremig, amb la selecció espanyola, dos subcampionats del món, el 2009 i el 2019, dos subcampionats d'Europa, el 2018 i el 2020, a més d'un bronze l'any 2006. En Blai també ha estat en dos Jocs Olímpics, els de Londres i el 2012 i els de Rio l'any 2016. I avui podem parlar amb en Blai, amb un dels garrotxins que aquest any podrem tenir en els Jocs Olímpics de Tòquio. Ho farem a través d'aquesta videoconferència perquè el tenim ja ultimant aquests darrers entrenaments de cara a Rio. Blai, benvingut a la banqueta. Hola, bones. Primer de tot, com està anant aquesta preparació? Ja falten pocs dies, poques setmanes per arribar a aquesta cita olímpica. Com va la preparació? Bueno, la preparació s'està acabant d'ultimar els últims detalls tècnics i també físics. Està sent una preparació bastant dura. Els entrenaments amb la selecció sempre són una mica més exigents que el club. Estem aquí esperant per poder viatjar. Bueno, amb moltes ganes ja de poder començar a anar a Tòquio i ja notar una mica l'ambient i preparar-nos. Amb què hi poseu l'accent en aquests últims dies, abans d'arribar allà? Els jugadors, evidentment, us coneixeu molts, compartiu equip la majoria. Amb què esteu ficant l'accent aquests dies? Bueno, més que res, les sensacions físiques, intentar arribar cadascú amb les millors sensacions físiques. Cadascú té una manera diferent de sentir-se dintre l'aigua, cadascú va buscant les seves millors sensacions i també a nivell tècnic i tàctic es va buscant també optimitzar o perfilar molt fi amb el tema tàctic i tècnic personal. En aquest darrer cicle olímpic, Blai, veniu de fer molt bons resultats amb la selecció espanyola. Una mica com arribeu a Tòquio i quin és l'objectiu que us marqueu? Bueno, sí, des que es va canviar el seleccionador el 2017 hem tingut una projecció molt bona. Els últims anys sempre estem optant per les medalles. Crec que aquesta serà la tònica que mantindrem, esperem mantenir aquestes Olimpiades. Els pocs partits que hem pogut fer per culpa del Covid, aquesta preparació ens han deixat bones sensacions i crec que continuarem el camí que estàvem fent fins ara. És complicada sempre aquesta medalla en waterpolo, que hi ha molta igualtat entre tots els equips, però no sé si aquest any us hi veieu una mica més a prop respecte a altres jocs. Bueno, tal com estan distribuïts els equips en aquesta Olimpiada, que són dos grups de 6 equips, tu jugues tots els quarts de final, sincerament, tu jugues tot tenir un bon creuament o tenir un molt bon partit. Un cop entres ja dintre els semis finals, que són els 4 primers, ja pot passar qualsevol cosa, però bueno, s'intentarà fer un bon grup per intentar tenir un bon creuament. En el grup d'aquests Jocs Olímpics que ja han sortit, que ja sabeu quins són els vostres rivals en aquesta primera fase, hi ha els 3 equips balcànics, Sèrbia, Croàcia i Montenegro, que déu-n'hi-do, no?, per començar. Com analitzeu també aquest grup que us ha tocat? Bueno, malauradament ens ha tocat 3 vaques sagrades, diguéssim, no?
que són els tres equips de l'antiga Iugoslàvia. Que vulguis o no vulguis, són els que marquen una mica la batuta del waterpolo, on te posen una mica el nivell i que també els últims anys, si mirem, sempre també han estat a dalt. Per nosaltres serà molt important intentar treure punts en el grup. I bueno, i el bo que tenim és que els quarts de final possiblement poden ser una miqueta més fàcils, ja que tenim aquests tres equips en el grup, i tots tornis a trobar una hipotètica semifinal. Ara parlàvem d'aquests equips balcànics, també hi ha Hongria, Itàlia, són d'altres equips també molt potents. No sé si en veieu algun que sigui més fort que la resta, que estigui més bé que la resta o no? No, sincerament crec que no hi ha un clar favorit en aquestes Olimpiades, crec que hi ha molts equips que estem posant les pedres aquests últims anys per poder estar a dalt. Crec que serà una Olimpiada molt maca perquè és de les últimes que recordo que estan més obertes. Tema vacunació també, Blai, aquests dies anem escoltant també pels mitjans que van vacunant també tots els esportistes que us desplaceu a Tòquio, no sé si és el teu cas també. Sí, nosaltres ja ens vam vacunar al principi de la preparació, ens van donar les dues dosis de Pfizer, tot va anar bé, sense cap molèstia i hem pogut continuar entrenant tranquil·lament. Això pel que respecta als Jocs de Tòquio, i ara, Blai, et preguntaré una mica pels teus inicis. No sé si aquests dies estem parlant amb els esportistes de la comarca que han passat per Jocs Olímpics i per Jocs Paralímpics. No sé si tu de petit mai t'hauries imaginat arribar a participar en uns Jocs Olímpics, si era una cosa que te la vas anar trobant, si sí que ho somiaves. Com és en el teu cas? Bueno, jo vaig començar aquí con natació a Olot, fent natació i waterpolo, les dues coses, i bueno... En aquell moment, si t'haguessin dit que aniries a uns Jocs Olímpics, haguessis dit boig, però, bueno, mica en mica vas fent, vas pujant a nivell, diguéssim, territorial, a nivell després de Catalunya, ja participes a un campionat d'Espanya, i mira, van sortint els resultats i vaig tenir l'opció de poder anar a la Glume, i un cop ja entres a dins del centre de rendiment de waterpolo, que en aquell moment era la Glume, doncs llavors sí que comences a mirar-te al waterpolo d'una manera diferent i comences a buscar referents i a buscar jugadors que han passat també per la mateixa situació que tu i llavors vas veient una mica quin camí pots trobar. Llavors sí que ja es compleix com un somni perquè a l'entrada de la Blume hi ha el hall, diguéssim, de la Blume hi ha com tot uns quadres on pengen els noms de tots els esportistes olímpics de cada olimpiada que han passat per la Blume abans. I llavors, bueno, una mica sí que tens aquest referent i bueno, comences a respirar aquest aire olímpic. Blai, quin és el teu primer record olímpic? No sé si per televisió o quin és el teu primer record? Jo crec que el meu primer record olímpic és Barcelona 92, tot i que tenia 5 anyats, però bueno, l'encès de la pavater jo crec que el recordem tot, una mica el show, l'espectacle de la inauguració d'aquells jocs. Jo crec que això ha quedat marcat en moltes generacions. Llavors ja a Atlanta 96 sí que ja recordo ja la medalla de waterpolo, de seguir-la, ja que a casa sempre hem sigut bastant fans de la natació de waterpolo, doncs sí que tinc nocions d'haver-la vist i haver-la disfrutat. Clar, tu abans que anessis als teus primers jocs a Londres ja feia temps que estaves amb la selecció, que havies disputat partits, però el dia que et confirmen que estaràs en uns Jocs Olímpics, una mica què és el que sents? El dia que et veus en aquella llista? Bueno, és una mica d'il·lusió i també d'incertesa, perquè dius, aviam què em trobaré, què és el que ho fa tan especial, no? Al final, com tu bé dius, ja havia estat en altres competicions, al final competeixes quasi contra la mateixa gent, no és res ben nou, més que res és l'ambient, l'eufòria del públic, la sensació d'estar en un lloc on hi ha els millors dels millors, diguéssim, no? Una mica l'ambient, l'espírit olímpic, això de competitivitat, de respecte, bueno, del joc net, és una mica aquest mite. Ara estem veient imatges precisament d'aquesta teva primera experiència als Jocs Olímpics, imatges que hem pogut rescatar d'aquells Jocs Olímpics de Londres, en els quals vau ser sisens, la selecció espanyola vau caure en aquests quarts de final, que sempre dius que són tan decisius, ho va ser contra Montenegro. Què en recordes d'aquella primera experiència olímpica? Bueno, aquella primera experiència olímpica serveix una mica per agafar una mica de perspectiva, no? Perquè és molt difícil, arribes allà, és tot molt gran, quedes una mica com encantat de veure tota la situació i, bueno, el que comences a jugar, de cop i volta ja estàs a quarts de final i, ostres, quan és el moment de competir ja vam tenir mala sort i ens van eliminar, però, bueno, crec que això també ens ha donat una mica
de coneixement per poder, vam afrontar les de Rio d'una manera diferent, crec, i crec que aquestes també les afrontarem i amb molta més maduresa. En el cas de Londres, no sé si tu vas ser dels esportistes que va poder gaudir de les cerimònies, de vegades ja se sap que no es pot gaudir del tot, segons l'esport que tinguis o quan tinguis les competicions. No sé si tu els vas poder gaudir més enllà d'esportivament aquesta Olimpiada de Londres. Aviam, al waterpolo nosaltres juguem cada dos dies i comencem el primer dia just després de la desfilada inicial. A Londres, com que teníem un primer partit bastant assequible, doncs vam poder anar tot el bloc de la selecció, vam poder anar a la desfilada, i realment per mi és una de les sensacions o del record que tinc més bestial, no? D'entrar dintre l'estat olímpic, córrer, cridar i bueno, una mica aquest record. A Rio no vam poder perquè tenim un partit molt important i com bé he dit, sempre juguem després de la desfilada i juguem cada dos dies, des del primer fins a l'últim, o sigui que no tenim ni un moment per descansar. Alguna anècdota allò graciosa viscuda a Londres, amb tants dies allà entre esportistes olímpics a la Villa, alguna cosa per explicar que sigui curiosa? Bueno, hi havia moments que eren molt graciosos, perquè, no sé, veies l'Usain Bolt, de cop i volta, bueno, no el veies, veies gent que anava corrent, que correvien tots, i deies, ostres, què passa allà? I deies, no, mira, ha passat l'Usain Bolt, i deies, ostres, tu. O, saps, jo que sé, amb jugadors de NBA, que també els agraden, no? Deixar-se, no, més que deixar-se veure, no, ser un més, saps? Ser una persona més, no ser una estrella, no ser... Allà dins sí que hi ha moments que hi ha molta gent que demana fotos i tal, però hi ha molt de respecte, perquè al final... Tots van a fer el mateix, que és competir. Aquests van ser els de Londres, tenia, si no m'equivoco, 25 anys, llavors amb 29 vas poder anar als darrers jocs a Rio. No sé si els vas viure molt diferents, si van ser uns jocs molt diferents respecte a Londres. Sí, realment van ser uns jocs molt diferents, ja tant per l'organització. A Londres, bueno, com bé els anglesos sabem, són una mica serios i una mica d'això. En canvi, a Londres, a vos, l'organització era una mica més a ritme de samba, no? Allò que es diu, eren més permissius, potser a l'entrar i sortir no hi havia tant de control, era més desenfadat tot. I segurament ara aquests tercers a Tòquio seran completament diferents que els altres dos. Clar, esportivament a Rio vau fer una gran primera fase, crec que vau acabar primers de grups, només vau perdre contra Itàlia, però llavors vau tenir la mala sort de trobar-vos amb Sèrbia en aquests quarts de final, no? Que potser rarament Sèrbia hauria quedat quarta del seu grup, o no era esperable, potser. Bueno, nosaltres vam fer la nostra feina, que va ser quedar primers de grup. Sèrbia no va venir amb els deures fets, va tenir algun entrebanc al grup, físicament no es trobaven bé i bueno, van quedar... amb el creuament amb nosaltres i bueno, no pensem nosaltres que ens vinguessin a buscar de cap manera, sinó que van ser la suma dels resultats. Són dos diplomes els que sumeu. Entenc que els esportistes sempre aneu a guanyar, però ets aquells que reivindica també que són preciats, que són valuosos aquests diplomes aconseguits? Home, és molt difícil, al final, és que està entre els millors. I no tothom té una participació a les Olimpiades. Jo li dono valor a aquests diplomes, però bueno, si es pogués aconseguir una medalla després dels diplomes ja se'ls poden quedar. Esperem que pugui ser així a Tòquio. També no sé si quan afrontes partits en Jocs Olímpics teniu algun nervi més o és tot motivació o hi ha molts canvis respecte, per exemple, un partit en un Mundial o... No, senzillament es repeteix el model del Mundial, senzillament es fa això el mateix, no hi ha cap canvi, ni cap canvi de normativa, ni cap canvi de jugadors, ni res, o sigui, és absolutament tot igual. L'únic que, bueno, és la fita, la fita olímpica es fa cada 4 anys i que, bueno, que és per entrar, diguéssim, al record del waterpolo. Blai, abans et preguntava per records, anècdotes que havies tingut a Londres, no sé si també en tens alguna per explicar de Rio. Ostres, a Rio, realment, quan ja es van eliminar a quarts, vam poder fer una mica de turisme, vam poder anar a visitar la ciutat i, bueno, m'emporto doncs, el record de poder haver visitat el Rio de Janeiro i va ser una experiència també molt bona. Blai, també anem preguntant a tots els esportistes que aneu passant el tema beques. Explica'ns en el teu cas com funciona en el waterpolo, també segons la classificació que obteniu. Per entendre també que potser no és un esport totalment professionalitzat, no? Comenta'ns això. Bueno, hi ha, com tots els esports olímpics, tenen l'ajuda de l'esportista olímpic, que és el programa ADO.
que va en funció dels resultats que tu tens, en funció dels resultats que tu vas traient durant el cicle olímpic. Ells et donen, diguéssim, una suma de diners, diguéssim, un pressupost, depèn dels resultats, és més o menys, i llavors es reparteix entre tots els jugadors que participen a la competició. Allà, llavors, el més important és a les Olimpiades intentar tenir el millor resultat possible, perquè això t'augura que el següent cicle olímpic tinguis un inici pressupostari més alt que no pas si estàs més avall. I, Brai, deixem acabar amb dues preguntes més, en aquest cas relacionades amb el club que jugues. Aquesta temporada heu set campions de Lliga i de Copa amb el Barceloneta, vau arribar també a les semis de la Champions, però es tancava d'alguna manera també un cicle, no? Has decidit també, en aquest cas, acabar aquesta etapa al Barceloneta i tornar al Connotació Barcelona. Explica'ns. Sí, bueno, el projecte del Barceloneta jo em vaig afegir fa 5 anys. Crec que vam créixer molt des de l'inici fins ara. I crec que ara ha sigut com una mica un final de cicle. Molts jugadors que portàvem un parell de anys hem acabat els nostres contractes, han rejuvenit una mica l'equip també per poder-li donar una mica de descàrrega econòmica, poder respirar una mica més l'entitat. I bueno, és un cicle que s'ha tancat, també l'entrenador ha decidit no continuar l'equip. I bueno, va sortir l'oportunitat de poder anar a Barcelona i també molt content. Com valores aquesta etapa al Barceloneta? De què estàs més content d'haver aconseguit en aquests 5 anys al club? Bueno, el Barceloneta em va donar l'opció de poder tornar, diguéssim, a jugar aquí a Catalunya, poder tornar a Barcelona, perquè jo estava a Olympiacos i ho veia una mica feixuc el tema de la tornada, ja que econòmicament els clubs de Catalunya no aposten gaire. I el Barceloneta em va donar l'opció ja econòmica i també esportiva per poder continuar al màxim nivell de waterpolo aquests últims 5 anys i poder continuar a estar a la selecció i poder tenir una altra Olimpiada a la butxaca, diguéssim. I ara aquest repte, aquesta tornada al Connotació Barcelona, com l'afrontes? Bueno, l'afronto amb il·lusió, han creat un projecte nou amb bastants jugadors joves i buscaven un parell de jugadors amb experimentats i, a més, jo ja havia estat al club. Vaig veure els canvis cap a bé que havia fet el club i crec que intentaran fer sombra al Barceloneta, intentar-li guanyar alguna Lliga, alguna Copa del Rei en aquests últims anys. T'agradaria estar-hi també alguns anys al Barcelona? No sé si acabar-hi la carrera potser has dit molt, però no sé, com veus el futur? Si serà per un temps o ho veus a més llarg termini? Jo, bueno, he tancat el contracte per 3 anys, que serà el següent cicle olímpic, ja que el següent cicle olímpic serà només de 3 anys, perquè París serà 2024. Bueno, i aquesta és la data que m'he fixat ja personal i professional, crec, per jugar. Crec que amb 37 anys que tindré és una molt bona edat per deixar l'esport. I si el físic em deixa jugar aquests 3 anys, intentar arribar a les pròximes Olimpiades. Molt bé, Brai. Doncs abans d'acabar, també sempre fem una pregunta a tots els esportistes que aneu passant, i és que doneu un missatge als més petits que ens puguin estar mirant, potser aquests jugadors que juguen a waterpolo. Quin missatge els hi donaria un doble olímpic com tu? Bueno, jo l'únic missatge que els hi puc donar a la mainada jove és que treballin, que somiïn gran i que creguin en ells mateixos, que jo crec que és el més important. I que quan se t'obrin les portes, les agafis i no pensis en res, sinó en els somnis que tens. Doncs, Blai Mallarac, moltes gràcies per haver estat aquest dilluns aquí a la banqueta, en aquest especial de banquetes olímpiques que estem fent. Molta sort a Tòquio, t'anirem seguint i que vagi molt bé també aquesta experiència al Barceloneta. Moltes gràcies a tots vosaltres. I amb en Blai arribem al final d'aquest tercer capítol de les banquetes olímpiques. Nosaltres tornem dilluns que ve per portar-vos una nova història olímpica amb accent garrotxí. Que passin una bona setmana. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional.
La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.